L'estació nàutica de la Ràpita, amb quasi una dècada d'existència, s'ha convertit en un agent imprescindible per a l'economia local. Aquesta associació empresarial, amb la col·laboració estreta de l'Ajuntament, està canviant el model turístic del tradicional sol i platja a un altre on les activitats nàutiques i el turisme actiu té més protagonisme. Aquest dilluns, l'Ajuntament i Estació Nàutica n'han fet un balanç molt positiu a partir de l'estudi d'una consultora. L'últim any, l'estació nàutica ha generat un impacte econòmic d'un milió euros, mentre que en els últims cinc anys calculen que ha estat de 4 milions 700.000 Dins l'estació nàutica s'hi troben adherides 84 empreses que ocupen uns 300 treballadors. Entre totes, facturen més de 22 milions d'euros, el que suposa el 22,5% del producte interior brut del municipi. Els secrets d'aquest èxit són una bona comercialització de l'oferta turística i la col·laboració d'empresaris entre ells mateixos i amb l'administració. Eh, aquesta plataforma ens ha permet estructurar tot el producte turístic i a través d'aquesta estructuració comercialitzar-lo. Per tant, eh, es beneficien els empresaris que formen part d'aquesta estació, però també es beneficien tots els turistes que arriben a Sant Carles de la Ràpita. El foment de la, del treball conjunt millora la comercialització, la professionalització del sector. Aquí hi ha un un fil conductor, que és, que és l'activitat la, nàutica, i això ho facilita. El model d'èxit de la Ràpita ha de passar per un model de desenvolupament turístic transversal que els diferents sectors, lo turístic, l'hoteler, lo, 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 tele, lo de la construcció, lo, lo, los pescadors, és a dir, els diferents, model, diferents sectors econòmics del nostre poble sàpiguen cooperar entre ells per a desenvolupar l'economia del nostre poble. La de la Ràpita és una de les set estacions nàutiques de Catalunya. Només la de la Costa Daurada, on s'hi troben la Mella de Mar, del Tebre i l'Ampolla, engloba més d'un municipi. L'alcalde de la Ràpita ha evitat pronunciar-se sobre el fet que aquests pobles hagin apostat per la marca Costa Daurada en lloc de la de Terres de l'Ebre. Eh, la implicació i el compromís que hi ha entre l'administració local de la Ràpita i els empresaris que formen part de l'estació nàutica de la Ràpita no és el mateix que hi ha en els diferents ajuntaments que formen part de l'estació nàutica de Costa Dorada. Per tant, són models diferents. Entre els reptes pendents implica més sectors i comerços del municipi. I és que l'estudi assegura que l'activitat de l'estació nàutica crea més de 25 llocs de treball anuals al territori.